bona tarda. Mira que no vull pagar. No vols pagar? Ja saps que és un servei privat, que has de... Sí, sóc conscient. Bueno, cap problema. Passaràs en verd o en vermell? En vermell si m'obres en verd. En verd si m'obres en verd. Jo et pregunto, si t'obro en vermell passaràs? No. Passaré en verd. No sé per què. Te n'has trobat molts. Perdona? El nom me'l donaràs? Prefereixo que no. Pots agafar la matrícula i tal. DNI suposo que no es Tampoc. Vius a... A Reus. Te n'has trobat molts. El me'l donaràs? El 43206. Això és un Renault, oi? Un Renault Megane. Vinga, bona nit. Adéu.